Crec que els directors de comunicació han de relacionar-se amb els mitjans a partir de l'honestedat, dir la veritat, intentar aportar dades perquè el periodista pugui acabar fent les informacions de la millor manera possible. No veure el periodista com un contrincant, al contrari, veure'l com algú que vol explicar allò de la millor manera possible, davant d'una crisi o davant de qualsevol altra circumstància. Per fer-ho, crec que és absolutament imprescindible que abans hi hagi un diàleg establert, que hi hagi una relació, un pont entre les empreses, els DIRCOMs, i els mitjans de comunicació. I jo els diria també als directors de comunicació que se'n recordin de la ràdio, que pensin a la ràdio per la seva immediatesa, per la seva capacitat de penetrar en l'audiència, d'arribar a públics, no només per la informació, sinó de la capacitat de poder explicar d'altres coses en formats com, per exemple, els magazins, que tenen una capacitat diferent de la informació rígida.